La guerra d'Ucraïna i les imatges bèl·liques que des de fa mesos ens arriben van ser el detonant de l'exposició que us explicarem ara. La podem veure a la galeria El Quadern Robat, de l'antiga Esquerra a l'Eixample, i reflexiona sobre la violència i la naturalesa humana a través d'un seguit d'obres dels artistes que habitualment hi exposen. La violència continguda en aquestes obres de Toni Giró ens interroguen sobre la violència. Les va fer durant la pandèmia. Era un procés molt visceral, gairebé, molt automàtic, no? Molt de deixar-me portar per el temps, per la incertesa del moment i per reflexions i lectures que en aquell moment estava fent. La directora del Quadern Robat es va fer aquestes i altres preguntes sobre la bondat o maldat en un context més recent, la guerra d'Ucraïna, i a partir d'aquí va sorgir la idea de l'exposició, que es titula Estat salvatge. D'alguna manera plantejava moltes qüestions existencials que deriven de la dialèctica de l'època de la Il·lustració entre Hobbes i Rousseau, de si l'home és dolent per naturalesa i la civilització el calma, o si l'home és bo per naturalesa i la civilització el que fa és corrompre'l. En el meu cas és lo salvatge i allò innocent. Innocent de la vida salvatge. És un ocell que es va donar contra el vidre. Es diu Post, l'obra. I llavors jo estic com reflexionant què passarà amb la seva vida després. I per això té tant de buit. La mostra en què participen una desena d'autors, alguns amb obres més poètiques i d'altres que ens interpel·len d'una manera més directa, estarà oberta fins a finals d'octubre.